Molt bon dia. Una setmana més portem l'actualitat del Club Deportiu Roquetenc. En aquest cas parlem dels partits que han disputat els equips el cap de setmana dels dies 24 i 25 d'abril de 2021. Comencem, com sempre, al futbol base, en què els dos equips prebenjamins van jugar tots dos a Jesús i Maria amb sort diversa. Mentre que l'equip del Roquetenc Roig va guanyar per 3 gols a 6, el Roquetenc Roig va perdre per 7 gols a 2. Pel que fa al Benjamí, va jugar aquí a casa un derbi contra l'Escola Roig en un partit molt disputat i molt emocionant. Finalment, el Roquetenc va perdre per 4 gols a 5. Si pugem un esglaó, diem que els dos equips alevins del Roquetenc van tenir sort diversa, mentre que l'equip de l'aleví A jugava al camp del Tortosa B i va guanyar per 1 gol a 5, l'altre aleví, el B de primer any, va perdre a casa contra l'Almella per 0 gols a 10. I pel que fa a l'infantil, doncs no va tindre opció al camp del futbol formatiu Terres de l'Ebre, un dels equips més forts de la categoria, i va perdre per 12 gols a 1. Ja diem sempre que en aquestes categories de futbol base, a vegades el ser de primer any o segon any fa molt i per això es poden ser aquests resultats tan descompensats, ja que la diferència d'edat es nota moltíssim en aquestes categories. Acabant el futbol base, diem que l'equip femení aquesta setmana doncs, no ha jugat cap partit amistós com si va fer la setmana anterior i el que faria ja seria parlar del primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que en la vuitena jornada de Lliga es va desplaçar al camp de la Unió Esportiva Sant Jaume. Doncs el primer equip del Club Deportiu Roquetenc que es desplaçava al camp de la Unió Esportiva Sant Jaume, un partit aparentment fàcil contra els dos quarts de la Lliga, encara que val a dir que aquesta setmana l'equip del Sant Jaume no s'havia reforçat amb alguns fitxatges. El Roquetenc, doncs, per tant, que afrontava el partit també amb algunes baixes. En la primera part, doncs, el Roquetenc doncs, va portar la iniciativa del joc i va tenir bones ocasions per a marcar. El 26, doncs, una gran jugada de John al mig del camp que recuperava una pilota, la lluitava, feia una passada llarga per a que Quim es plantés sol davant del porter i amb molt bona definició marcaria el 0-1. El 31, el mateix Quim va fer un xut llunyà i amb una greu errada del porter local doncs, que no va encertar a rebutjar la pilota, doncs, la pilota es va acabar introduint la porteria. Un gol afortunat pel Roquetenc doncs, que significava el 0-2. El Roquetenc ho tenia tot de cara per a acabar no patint la segona part, però només començar el segon temps, un gol de Devon, del local Devon, d'un gran gol des de fora d'àrea, doncs, feia l'1-2 i això posava emoció al partit. Al tram final de partit doncs, el joc es va trobar bastant, va haver moltes faltes i moltes interrupcions, això doncs, el Roquetenc no estava còmode damunt del terreny de joc i li va costar doncs, a mantenir aquest avantatge fins al final. Afortunadament doncs, el Roquetenc acabaria aconseguint l'objectiu i sumaria 3 punts en joc i això i aconseguiria una nova victòria en aquesta lliga i una bona ratxa de l'equip de Roquetes que ara porta 13 punts guanyats dels últims 15 disputats. En una lliga de tercera catalana, doncs, que ara queda de la següent manera. El líder continua sent la Unió Esportiva Jesús i Maria amb 21 punts. El segon és la Rapitenca B amb 18. El Catalunya és tercer amb 17. I el Roquetenc el trobem instal·lat en la sisena posició amb 14 punts, un bagatge de 16 gols a favor i 12 en contra, en una lliga de tercera catalana que tanquen encara sense puntuar el Benissanet i la Unió Esportiva Sant Jaume. Per tant, bona ratxa del Roquetenc de moment en aquest inici de Lliga, en aquesta Lliga Express que es jugarà només a una volta. El que farem ara serà recordar la propera jornada que tindran els equips en competició. Val a dir que els equips que tenen del Consell Esportiu del Baix Ebre en aquest cap de setmana del 1 i 2 de maig tindran jornada de descans. Per tant, els dos equips de Benjamins i el Benjamí no tindran Lliga aquesta setmana. El que sí jugaran seran els alevins i l'infantil. Pel que fa a l'Aleví A, en la cinquena jornada, doncs, rebrà aquí a casa el futbol formatiu Terres de l'Ebre el dissabte, dia 1 de maig, a les 10 del matí. Pel que fa a l'Aleví B, es desplaça a Jesús i Maria el dissabte, dia 1 de maig, a les 3 i mitja de la tarda. I pel que fa a l'infantil, en la cinquena jornada, rebrà aquí a casa el futbol formatiu Terres de l'Ebre C el dissabte, dia 1 de maig, a les 12 del migdia. I pel que fa el primer equip del Club Deportiu Roquetenc doncs, té un partit molt atractiu i molt interessant, ja que en la novena jornada de Lliga doncs, tindrà un derbi aquí a casa contra l'Ebre Escola Esportiva, un equip que també ha començat bé aquesta Lliga i, per tant, una bona oportunitat per al Roquetenc doncs, per a fer un bon partit davant de l'afició i poder gaudir d'una gran tarda de futbol. El partit està previst per el dissabte, dia 1 de maig, a les 4 i mitja de la tarda. Per tant, invitem els aficionats a que vinguin al camp el dissabte a la tarda i podem gaudir d'una bona tarda de futbol.